Vostè vulgui. Bona vesprada, gràcies senyor president. Bona vesprada als diputats i diputades i bona vesprada al senyor López. Des de Compromís, com no podia ser d'una altra manera, ens posicionem al costat del respecte escrupulós als drets humans i a la seva promoció efectiva. Fem una defensa afèrrima de les llibertats públiques, de la llibertat de consciència i associació. Ens posicionem també, com no podia ser d'una altra manera, al costat de les iniciatives que servisquen per complir aquests objectius. I malauradament, amb aquesta iniciativa del Partit Popular, no estem en aquest cas. Estem davant d'una iniciativa que només sosté com un pas més d'una campanya partidista, una campanya que té diverses etapes. La primera, demonitzar a un país. La segona, relacionar els adversaris amb aquest país. I la tercera, demonitzar els adversaris. És una estratègia tan usada últimament que ja pues, no ens sorprèn. És... Per favor. És que crec que hem de respectar, no? Escoltar el que estem dient així, no? Perquè el murmull és constant i és molt molest a les persones que estem aquí parlant. Val. Ahí és on comença la democràcia. Bé, com dia, aquesta estratègia que he anomenat és una estratègia que estan gastant últimament i no ens sorprèn, però el que sí que em sembla molt trist és que aquesta estratègia es realitza a costa dels drets humans. Ens agrada el canvi, la proposta que ens feia en l'esmena al Partit Socialista, ens agrada com s'encarava el tema sense posar fronteres als drets humans, perquè llavors, quan passa això, quan se posen fronteres, poden caure en incoherències i el que és pitjor, en hipocresia. Senyors del Partit Popular, què opinen del cas Chen Wei, activista xinès condemnat a 11 anys de presó per signar un manifest? Què opinen de Liu Xiaobo, Premi Nobel de la Pau condemnat a la mateixa pena? Què opinen de Yong Wanchen, cineasta tibetà que va patir 6 anys de presó per gravar un documental? De Xi Tao, periodista que va passar 8 anys en presó per enviar un document per internet? Si volen, si tenen dubtes, jo us puc dir què opinen. Memoràndum, entendimiento, intercambio y cooperación entre el Partido Popular de España y el Partido Comunista Chino. El ministro del Departamento Internacional del Partido Comunista de China ha sostenido una reunión con la señora doña María Dolores de Cospedal, secretaria general del Partido Popular de España. Las dos organizaciones, es decir, el Partido Popular y el Partido Comunista Chino, acuerdan, en base a los principios de independencia y autonomía, igualdad total, respeto mutuo y atención, no intervención en los asuntos internos del país, llevar a cabo intercambios de forma activa con vistas a incrementar su conocimiento recíproco, ensanchar puntos en común, reforzar la confianza mutua, afianzar las relaciones de amistad. Estos señores son amigos del Partido Comunista Chino. Promover la cooperación, garantizar el desarrollo estable y a largo de las relaciones españolas. Señorías, este es el problema cuando se ponen fronteras en la defensa de los derechos humanos, que se permiten incoherencias con reclamar el que reclamen en esta proposición, mientras, por otra banda, signen memoràndums i acords amb els partits de règims autoritaris que persegueixen a persones per les seues creences, les seues idees i les seues opinions polítiques. Però finalment acabem per caure les caretes i veiem que el que realment busquen és demonitzar a un país per a poder atacar a un adversari polític. Aquests atacs i aquesta demonització arriba fins al punt de demonitzar una fundació valenciana, el Centre d'Estudis Polítics i Socials, per haver treballat en Venezuela. I això és molt perillós, senyories. Alguns dels quals han tingut alguna relació amb la fundació acadèmica, en aquesta fundació acadèmica han rebut amenaces en les xarxes socials baix una foto de Joan Ribó, d'Isaura Navarro, d'Antonio Montiel, de Ignacio Blanco. Un usuario va a posar: yo sigo diciendo que este atajo de hijos de puta lo único que merecen es un tiro en la frente, digo en la frente para que me vean la cara. Desde Compromís, per tant, no col·laborem amb esta campanya de demonització dels adversaris polítics. Continuarem treballant com sempre pels drets humans, per la seva promoció efectiva, per les llibertats públiques de premsa, consciència i associació, per aquests valors que defensem i defensarem aquí, en Venezuela, en Xina i en tot el món.
Per tot això, els demanem que no continuen seguint aquesta estratègia. Allà on vulguin treballar pels drets humans de forma sincera i sense hipocresies, allà ens trobaran. Com estem i ens han trobat en el grup socialista i en Podemos per demanar en el text que li hem presentat al senyor Leopoldo López. Res més, bueno, sí, m'agradaria abans de baixar d'aquesta tribuna recordar-li, ja vaig acabar, a la senyora Bonig que quan diu vostè que no saquen els seus muertos, mire, li vaig dir una cosa, has de baixar-me d'aquí, els anem a traure de les cunetes on han estat mentre vostès ho han permès.